plens de teatre, plens de música, plens de reflexions, de debat i de ponències. Ara començarem el bloc periodístic per tal de conèixer i veure diferents experiències en l'àmbit audiovisual, en l'àmbit radiofònic, televisiu, en relació amb la llengua catalana i les diferents variants dialectals. En aquest bloc periodístic, en aquesta primera taula d'avui, d'aquest diumenge, al Teatre del Casal de l'Espluga de Francolí, tenim els nostres tres ponents, ja asseguts a la taula, microfonats, per tant, tot a punt, i trobem a la Fúlvia Nicolàs, trobem a la Margalida Mateu i trobem al Ramon Solsona. Una breu pinzellada per aquells que no conegueu algun dels nostres ponents. Pel que fa a la Fúlvia Nicolàs, a Barcelona, 1964, periodista i psicòloga, ha treballat en molts programes de TV3, reportera, com a guionista, com a redactora d'informatius, per tant, Déu-n'hi-do, tota la feinada que has anat fent. Estem parlant de Caçadors de bolets com un dels grans moments televisius d'aquests darrers anys. I de fet jo la recordo també com a articulista de la revista El Temps fa uns quants anys i, molt important, productora de Caçadors de paraules i de Llenguado. Per tant, tindrem matèria per parlar. I que la trobem al Sense Ficció, per tant, tema interessant. Pel que fa a la Margalida Mateu, vinguda de les Illes Balears, nascuda a Montuïri l'any 83, doctora en Història per la Universitat de les Illes Balears, comunicadora audiovisual, gestora cultural i, com a periodista també, directora i presentadora del programa Tèntol, que és aquest espai d'entreteniment lingüístic tant a ràdio com a televisió, a IB3, i per tant també tindrem aquest component important amb l'experiència de les Illes Balears. Pel que fa al tercer ponent d'aquesta primera taula d'avui al matí, d'aquest bloc periodístic, trobem en Ramon Solsona, Barcelona, 1950, escriptor, periodista i autor d'èxits com L'home de la maleta, que tots recordarem, que va ser Premi Sant Jordi el 2010, i també, en un moment de nostàlgia, com a guionista d'Estació d'Anyàs o del Cor de la ciutat. Per tant, aquelles sobretaules televisives que molts hem viscut ara fa uns anys. I també, molt important, i per això avui el tenim aquí a l'Espluga de Francolí, va ser responsable de l'espai Entre Paraules que trobàvem als matins de Catalunya Ràdio. Per tant, moltes gràcies als tres ponents per ser aquí, també a tots vosaltres per acompanyar-nos en un dia tan especial i per fer entre tots que l'Espluga de Francolí sigui aquest quilòmetre zero de la llengua catalana. Moltes gràcies. Comencem? Se'm sent? Sí, Doncs gràcies. Començo jo, soc la Fúlvia Nicolàs, com us han dit. Pel que fa a programes sobre llengua, vaig ser directora, no productora, del Llenguado, que es va emetre el 2020, i vaig participar, vaig ser guionista i codirectora del Caçador de paraules. Clar, això de productor és molt complicat, però volia aclarir-ho. El Caçador de paraules jo crec que va ser el primer programa d'entreteniment lingüístic, diguéssim, m'ha agradat molt aquesta definició, de TV3. N'hi havia hagut d'altres, hi havia hagut concursos, hi havia hagut així llarg d'entreteniment. Jo crec que va ser el primer i va sortir, es va emetre el 2007. L'origen d'aquest programa és, si us l'explico, després us hauré de tallar la llengua o fer-vos firmar un document de confidencialitat, perquè és un programa que vam copiar amb carinyo i amb totes les distàncies possibles d'un programa de la televisió sueca que vam veure en un festival internacional de televisió pública. I ens va agradar tant aquell programa, que no recordo com es deia perquè era un nom suec, que... Wicked Words. Wicked Words. Wicked Words, sí, Wicked Words, és veritat. Paraules maleïdes. Sí, era un programa divertidíssim del que ens van sortir idees que vam ruixar tots els altres programes que fèiem en aquell departament, que llavors era el Departament de Nous Formats de TV3, del que van sortir
nombrosos programes d'aquest tipus. Per exemple, els 3 avis de caçadors de bolets, que estaven asseguts en un banc i que parlaven entre ells, en realitat procedien del programa de llengua de la tele sueca, on els feien parlar de temes de llengua. Però una mica la idea aquesta d'agafar un presentador, posar-lo a córrer pel país, buscant paraules, i després farcir-ho amb petites seccions d'etimologia, de curiositats històriques, de curiositats lingüístiques, i amb un grafisme cridaner, música i molt sentit de l'humor. Jo crec que aquest és una línia que vam començar amb el Caçador de Paraules, que s'assembla molt al que fèiem amb el Caçador de Bolets, el que fèiem amb el Ja t'ho faràs, el que fèiem amb molts programes d'aquell departament. Era com una estructura clàssica, però que aplicada a la llengua ens va semblar que funcionava molt bé. I realment el primer Caçador de Paraules va ser un bombasso d'audiència important amb el Roger de Gràcia. Jo crec que bona part de la gràcia era el Roger, clarament, que era un personatge fantàstic, parlant amb la gent, responent ràpid, s'aprenia el guió en un moment, era un plaer treballar amb ell, immens, perquè era capaç de prendre's el guió anant amb cotxe cap a l'Espluga de Francolí, baixar del cotxe, fumar-se un cigarro, fer-se un cafè i tirar-se pel primer senyor que trobava i fer-li preguntes rapidíssimes, fer unes presentacions supercomplicades sense fallar una sola vegada. Era una autèntica meravella. I amb aquesta història, entrevistar gent normal del lloc on anàvem, buscant paraules i maneres de parlar, buscant experts locals que ens expliquessin una mica l'origen i les característiques de la manera de parlar del lloc, doncs jo crec que van sortir, no ho sé, però 2 temporades de Caçadors de Paraules segur, i després quan vam continuar bastants anys després amb el Llenguado ens en van sortir una altra temporada, i més que no hauríem pogut fer, perquè vam descobrir molt ràpidament que el que funcionava de veritat no era el tema sinó el lloc, moltes vegades. O sigui, tu podies pensar en un tema, paraules policials, o paraules del català a l'escola, o història del català, i està bé, i trobaves un fil conductor, i t'inventaves començar a les ruïnes d'Empúries parlant en llatí, i després... Però en realitat el que funcionava millor de tots aquests programes era el viatge del presentador o la presentadora a un lloc concret. Per què? No sé ben bé per què, però ens agrada molt sentir altres variants de l'idioma i descobrir. Que ara després d'això sobre descobrir us faré una pregunta a tots, però ara simplement el que volia dir era que va ser una manera de funcionar que ens va... No sé exactament per què va funcionar tan bé, suposo que va funcionar molt bé per al Roger en el cas de Caçadors de Bolets i després pel Guillem Albà i per la Yolanda C i el Llenguado, però és sobtant i és també una mica sorprenent que sigui una línia que s'ha interromput i que no... El Llenguado, que es va emetre el 2020, va quedar interromput abruptament per la pandèmia. O sigui, els últims capítols es van passar en pandèmia quan la gent ja no tenia el cap gaire amb res i després ja no se'n va tornar a parlar mai més. Jo vaig disfrutar molt fent-los i em faria 40.000 més de programes de llengua, però crec que en aquest moment no hi ha un interès particular en televisió per fer un programa d'aquest tipus, sí, per tocar el tema de la llengua, sí. Jo us he portat un tros, ara ja estic una mica el que havia de dir, després us vull fer una pregunta, però abans us passaré 5 minuts del Llenguado, en què es veu una mica com funcionava el programa, en aquest cas concret penso que és, no sé si comença a Tàrbena, i després, en diversos llocs concrets, i després hi ha un fragment en què la Cori Calero, la Fàtima Llambric i el Miquel Piris de TV3 parlen sobre la manera en què ells parlen en televisió, que és una cosa que sovint es pregunta com les variants dialectals apareixen en programes que no són de llengua, sinó a la realitat com s'apliquen, i en un dels capítols els hi vam anar preguntant amb ells i així sentireu
com parlen de com parlen. I res, són 5 minuts, vols posar? Pilar, aquesta foto que tenim aquí, com se'n diu d'aquest arbre que fa aquestes fulles? Romangrane. Molt bé. I això gran, que hi ha a la fotografia, n'hi diem un tros? Un tros de meló. Una llesca. Anda. Podria ser. Una llesca. Una llesca de meló. Ho diríeu, un tall o una tallada, ho diries? Jo no. Jo diria una llesca. Què són això? Això és préssic primerenc. Auberge no. No, jo verge me pensaria que és una aubergínia. Paraules solucioneses en utilitzem moltes aquí. Per exemple, aquí tens un arbre. Un arbre. Arbre. És un arbre. Ennaigat vol dir que el fill està sempre al costat de la seva mare. Ennaigat. Ennaigat, sí. Vaixell, que dius a Barcelona o a Molí de Reis, aquí es diu bateu. Xirmens, que són la fusta per fer el carn a la brasa i coses com això. Tenim el beire. Bevem l'aigua dins el beire. Quan hi ha un perill que vosaltres dieu ei, aneu en compte. Nosaltres, ei, apolit. Un gelat en català i nosaltres un glosso. Glosso. És una cosa que ja he tingut a les mans i que en un moment donat la vaig deixar escapar. Una cosa que tenia quan vivia aquí i anàvem amunt i avall. Déu, Déu! I et senties que pertanyies a un lloc. Tenies un sentiment de pertinença, saps? Encara que només sigui per la manera de parlar, perquè el parlar també és una manera de veure el món, diuen, no? Què poden durar les petjades a la Terra? En aquesta platja ja ho veieu, minuts, segons. En canvi, aquesta petjada, la primera que va fer l'home quan va arribar a la Lluna, l'any 1969, durarà milions d'anys. Lo important d'aquest cas és que els investigadors de la Unitat Central de Persones Desaparegudes tenien prou indicis incriminatoris com per practicar la detenció abans de trobar el cos de la víctima. El col·lectiu Mugrons Lliures denuncia que en molts altres centres de Barcelona només es deixava fer topless en llocs molt concrets com el Solarium. Però encara queden molts municipis com Terrassa o Figueres on es demani a les banyistes que es tapin les popes. Les popes. Les popes. Però com és que va sorprendre això, per exemple, les popes? Dieu-m'ho vosaltres, a mi no em sorprèn, li sorprèn als altres, no? Els que no són de Lleida. De fet, molta gent de Lleida em va enviar whatsapps o em va trucar dient-me que gràcies o que estaven contents perquè hi haguessin paraules en un telenotícies que no estem acostumats a sentir, que per fi el català nord-occidental està representat, no? Ja depèn del programa. A mi m'has posat un tros d'Escaquicom, que Caquicom me permetia ser un poc jo, i allà sí que podia xerrar en mallorquí perquè no era estrictament informatiu. Però el podries utilitzar, diguéssim, l'informatiu podria utilitzar la vostra manera de parlar o no? S'ha de parlar... Però és que jo no ho he viscut tampoc d'esta manera. Quan tu escrius un català estàndard. Per tant, jo quan escrivia posava aquesta. Quan jo me n'anava a la sala de locució, que són on posem la veu per la notícia, jo llegia aquest o aquesta. A mi se'm feia estrany. Quan comences a fer directes, a mi no em surt aquest o aquesta, és este o esta. Per tant, un dia sense més feia el clic i dic, bueno, un moment, jo escric per ser explicat. Si escric per ser explicat, i no perquè quedi com escrit, no té sentit aquest o aquesta. Té sentit este o esta, que és el meu dialectal, i que la tele ho permet. Jo sempre he parlat com jo parlo, sense pensar-hi més, i punt, i ja està, ningú m'ha dit mai res. Sí que és veritat que, com que porto més temps com ella, més temps vivint aquí que a Ponent, m'he contaminat molt, i a mi m'agradaria no contaminar-me tant, però tampoc faig un esforç especial, jo parlo natural, punt, i no hi ha més. En el teu cas, la diferència és més marcada. Per el que deies abans, estàs intentant comunicar. Clar, si dins del teu missatge hi ha una paraula com, per exemple, vermell o verd, clar, aquella persona en aquell moment, per ventura, te deixa d'escoltar i se queda amb allò i diu, què ha dit? Ha dit verd? Llavors, jo l'intent conservar i tinc bastant de registres, o sigui, quan estic amb sos amics, quan xerpo a la tele, quan estic fent un personatge... M'he equivocat i òbviament no era Tarbaner el que parlaven al principi, era de la Ribera d'Ebre, que hi ha l'Olga Cubells, no sé si està per aquí, però era ella la que feia una visita d'estudi dialectològic
I després hi havia la Yolanda Sey, que estava a Catalunya Nord. No s'ha vist gaire perquè ha sigut molt ràpid, però una mica aquest estil de programa que em va durar molts i va funcionar molt bé, que consisteix en agafar un presentador, passejar-lo pel país, fer-lo parlar amb la gent i descobrir paraules. A vosaltres, els que no sou de Barcelona o els que no sou de la zona de català central, no us molesta? Ho dic amb el sentit que mirant-ho amb el temps i amb una mica de perspectiva, m'ha fet una mica la sensació que el que fèiem era com enviar un explorador a terres natives. Ara estic exagerant, ho fèiem amb el màxim respecte i carinyo i, de fet, cap dels que fem el programa som de Barcelona. Però ens ho miràvem amb aquesta curiositat que vas a un lloc, que li preguntes a algú, que et sorprens molt de com parla, que fins i tot posem la paraula i a vegades la traduïem entre cometes en el català central per si no s'entenia molt bé el que volia dir. És una visió una mica, ara ho faig volgudament exagerat, és una visió una mica colonial del parlar. Teniu aquesta sensació alguna vegada quan heu vist algun d'aquests programes? Que arribi un senyor de Barcelona, parli normalment, clar, buscant paraules antigues i tot això, normalment parla amb gent gran. Hi ha una mica risc de folclorisme també, perquè moltes vegades són paraules del treball de la terra, paraules de la meteorologia, paraules de construcció antiga, paraules de menjar. Heu tingut aquesta sensació que estem fent folclorisme o que estem fent una mica de Livingstone en terra d'indígenes? No sé, deixo oberta aquesta pregunta i també com penseu o com es pensa que es podria fer un programa sobre llengua parlant molt de dialectes perquè és probablement el que més interessa a la gent? Perdó. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Clar, l'altra pregunta és com hauria de ser un programa o com s'hauria d'enfocar de manera que no generés aquesta sensació. Perdona, digues. Una manera de superar això és agafar presentadors de cada varietat i que cada programa sigui el presentador d'una varietat, un lleidatà, un mallorquí, que va a veure, és a dir, que no sigui el Livingstone, cada vegada sigui d'un dialecte diferent. I aleshores la gent entendrà que els altres dialectes també no sé si se m'ha sentit. El resum seria que el Livingstone o la Livingstone cada vegada sigui d'una varietat diferent i vagi als llocs diferents. No sé, és interessant. Això ofereix certs problemes logístics a l'hora de produir un programa, però és cert que és una solució i deixo obert. Per si mai en fem un altre, doncs tenir un altre diàleg i preguntar com es podria fer. Però jo crec que la Margalida, en el seu programa, han trobat una solució. També una bona solució. És una pregunta, efectivament, que me'l varen plantejar quan varen crear el programa. Un, no caure en folclorismes i l'altre, la centralitat. El que passa és que el català de Palma és tan genuí com el català de la Mola, com el català de Sineu, com el català de Formentera. Vull dir que a Palma també tenen un català preciós. Ben que dir que aquesta centralitat també se pot potenciar, perquè a vegades deim que la gent de Palma xerra fatal. No, a Palma hi ha un català genuí preciós, per què no potenciar-lo?
és vera que s'està perdent, però això ja ho sabem, i emergència lingüística, tot això ja ho sabem. Però sí que el tema del folclorisme era una cosa que ens preocupava, perquè sempre hi ha aquesta tendència de recórrer a que som els que xerran català, som uns 4 pagesos que queden a cada poble i 4 persones. Per tant, el que van fer és treure pit, realçar i dir que la llengua és viva, és moderna, i no ens hem d'avergonyir de parlar. I un poc per fer això, bé, nosaltres som del programa Tentol, que som de Balears, i és un projecte d'IV3. IV3 és la ràdio pública de les Illes Balears i la televisió pública, les dues coses. I el que fem és un programa de divulgació. Nosaltres li deim del patrimoni lingüístic, perquè vàrem partir d'aquesta premissa també una miqueta, no tant per arcaïtzar, perquè aquesta paraula patrimoni perquè es tracta d'un museu, però sí per posar en valor el patrimoni lingüístic que tenim a les illes, perquè és vera que és molt ric i molt divers, com ho és també aquí i per tots els territoris de parla. També és vera que entre illes és més complicada la comunicació perquè la mà fa que no sigui tan fluid aquest sentiment de balearitat, si és que existeix, que no ho crec, però bé, sí que és vera que com que al final som unes illes, aquesta connexió se fa complicada. I el tema lingüístic és el punt més fort que ens uneix. I és allò que apel·len a les emocions i als sentiments. I ha estat a partir d'aquí que hem trobat aquest punt de trobada entre tota la gent de Balears. I ha estat molt preciós de veure com ha participat tothom. I el que hem fet és posar tothom en el mateix nivell. És a dir, si surt un lingüista en el programa, que en surt en qualcun, l'hem posat en el mateix nivell que una altra persona, que és forner, que és peixatera, que és tots igual. I la gent no sap si aquest és lingüista o si és arquitecte o pagès. Per tant, una miqueta, si poses tota la gent, intentes no adoctrinar, que també era un poc la nostra missió. És a dir, tothom parla beníssim i no anar dient ai, és que això no ho has dit bé, perquè ja prou malament estem a nivell lingüístic com per anar dient és que això ho has dit molt malament. Al contrari, dir idò, molt bé que has dit això i que bé que està dit i com ho podem, òbviament no deim barbarismes ni tot això, però sí que és vera que intentam realçar aquelles coses més genuïnes del nostre parlar. De fet, la paraula tèntol, que és la que dona nom en el nostre programa, és una paraula genuïna que només està recollida a l'Alcover Moll, en el diccionari, que supos que el coneixeu perquè nosaltres, l'Alcover Moll és la nostra bíblia. És fantàstic. És a dir, la feina que van fent en Alcover i en Moll no els hi podem agrair mai, crec que no els hi podrem mai agrair perquè és un diccionari extraordinari i a nosaltres ens serveix moltíssim perquè ja no només és anar a cercar les paraules, sinó saber com s'escriuen. Jo, que després faig els guions posteriors, a vegades he sentit aquella paraula 500 vegades, però mai l'he vist escrita, mai. I cercar la paraula escrita i escriure a la pantalla també és com a reforçar allò de dir és que això s'escriu així, encara que ho pronunciem de la manera que ho pronunciem, que pot ser molt diversa per totes les illes. Si voleu, vos poso un teaser de la nova temporada del programa de televisió i veureu una miqueta, perquè ara volem fer com una nova, donar-li una nova volta, però el format serà molt similar. El posam. Blanc com un lliri. A punt de solfa. Eixut com una arengada. Més contenta que un gínjol. El cafè fa pair bé. I com era aquell govern guadarian? Quin era? És de tot l'any i Maria. Ah, sí. Ariany se viu bé tot l'any i a Maria tot el dia. Aquest era. Aquest és un petit teaser de la nova temporada, però ara vos posaré un altre perquè vegeu el programa de televisió, perquè un pot ser sensi i allò que comentaven de posar un poc a tothom en el mateix nivell. Avui tenim gerret i mescla. Hi ha pirulí, hi ha peixató, sardineta barata, molls i serrans. Sí, avui xerram de peix i de peixos. Si no sou ni carn ni peix, quedau amb nosaltres, que com diuen, qui vol peix s'ha de banyar el cul.
Vivim envoltats de peixos, de grossos i de petits. En tenim de permanents i de temporada. I això afecta el nostre llenguatge. Poden ser, per exemple, secs com a bacallans, o eixuts com una arengada, o poden fer cara de peix bullit. A les Illes Balears la pràctica de la pesca és intrínseca pel fet de ser illes i es remunta a l'antiguitat, abans de la dominació romana. Qui bon peix vol menjar, el cul s'ha de mullar. Això vol dir que la vida res no és fàcil, que tot requereix el seu esforç. Anar a peix, per exemple. En la pesca van venir aquells amics i tota la pesca. O sigui, tot el que ve darrere. Després també hi ha l'expressió com que estem tan estret com a sardines. I avui, amb aquest dia que fa, també podríem dir una frase que deia un temps, diu, és més fred que la merda de peix. Estàs fet un bon sarc. Aquest és un... Un pesa. Aquest és un pes, exacte. Està com peix dins el rostoll, quan qualcú està fora de lloc. O quan una persona arriba molt mal vestida i a sobre li diuen mira te'l, va com un llumento. I a vegades també per fer referència a la secció de lligar, es diu tirar la canya o també tirar bromer. Quan un tira bromer no tira ferir ningú, ell va mullant i piqui. Tirar la canya ja és més una directa. Sí, que també mon pare me diu has de tirar això, en el sentit que si tu vols una cosa... Has de posar un pot de part teva. Has de posar un pot teva per rebre llavors. El que posa un ormeig va a calar, va a salpar, a veure si ha agafat res. L'avi meu deia, aquest sempre li va bé, aquest sempre agafa el peix per la cua. Supos que és que devia pescar de qualsevol manera, no? Dic que no. O sigui, més aferradís que un pop. Me diu mon pare agafar un pop, que és que t'has remullat sense. Tenir la sang de peix, que és com a tenir la sang freda, no? Si per Sant Pau fa tramuntana, el pescador passarà allà, no? Per en dir ben xaloc, molta mar i peix poc. Pescar i escaçar no l'esperis per dinar. I d'això és un exemple d'anar per totes les illes i demanar a la gent sobre una cosa en concret i surten meravelles. És que no fa falta fer humor perquè ho fan, és que te surt tot sol, és entreteniment, és divertit, és fantàstic i només anant a demanar i posant-los una càmera davant, és vera que ho preproduïm, òbviament. Tot això, no anant pel carrer i aturam el primer que passa, vens... No, òbviament està preproduït i de Ciutadella triant la gent de... Si anem a Eivissa, si anem a Formentera, perquè és vera que en el carrer te pot trobar qualsevol cosa i s'ha de preproduir una miqueta i ja tenim els nostres tòtems i ja tenim la gent que els coneix perquè la temporada de tele ja du 6 temporades. De fet, nosaltres vam començar fent televisió i va ser just abans de la pandèmia i la primera temporada se va emetre ja quan estaven confinats, que va ser una mica estrany, però va anar així. I després hem anat fent altres temporades i ara estem enregistrant la 7a temporada, feim 13 capítols de cada temporada. I també la família, el projecte ha anat creixent perquè també feim ràdio, tenim un projecte de ràdio, va començar com una hora diària, i després, ara en feim 3 d'hores, perquè... Sí. I s'ha convertit en un magazín més generalista, però sí que sense perdre l'essència aquesta de les paraules. De fet, cada dia de 3 a 4 fem un concurs lingüístic en el qual tenim un tema central i 2 concursants i els fem un joc lingüístic sobre un tema qualsevol, que pot ser qualsevol cosa. I també dona molt de joc. Vull dir que encara que sigui un programa generalista, perquè òbviament són 3 hores i no podem estar 3 hores xerrant d'etimologies i en el que veiem molt, però sí que tenim aquesta part divulgativa, també tenim un acord amb la Universitat de les Illes Balears que ens fan píndoles cada dia, conservam una miqueta l'essència lingüística fent un programa generalista. Per tant, el projecte ha crescut, ara tenim la ràdio, tenim la televisió i també, òbviament, hem de ser les xarxes, perquè això hem de ser, i tot i que encara podem fer-ho més, també és una aposta d'anar potenciant perquè joves també miren el programa. Per sort tenim molt de joves que el miren, que això ens ha sorprès molt.
I també molt de joves que surten, ja ho heu vist. Per tant, en aquest sentit també és una sort i si voleu que xerrin Ramon i després podem parlar un poquet de tot plegat. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Moltes de gràcies. Jo en primer lloc he de felicitar els promotors d'aquest cap de setmana i això ha de tenir continuïtat. No sé amb què he parlat abans, és que no ho podem mantenir això necessita molts recursos, és igual que surtin d'on surtin, però hauria de tenir continuïtat unes trobades d'aquesta mena. Jo parlaré de la meva experiència i començaré contestant a la Fúlvia. Bé, la sensació de ser un indígena jo l'he tingut parlant a Barcelona del català de Barcelona, perquè quan em vaig participar al Llenguado vaig tenir la mala sort que la persona que m'entrevistava jo vaig tenir la sensació que era un analfabet funcional, és a dir, no sabia de què li parlava i cada cosa que jo li deia sí, i dic, home, vaig tenir aquesta mala sort. Quan en Joan Costa parlava del presentador, clar, si és una persona que està al mateix nivell de la persona entrevistada, això anivella, com deies tu, i a més facilita que el diàleg sigui espontani, que flueixi bé. Per tant, la resposta és els exemples, però està mateix a dintre del caçador de paraules, que jo hi vaig participar, i és el mateix del tèntol. Si tu dones protagonisme a la gent i la gent s'expressa i no hi ha ningú que faci l'acotació de dir ai, que bé, ai, que no sé què, en tot cas estirar la llengua, però no hi ha la necessitat de dir oh, que bonic, no, donar protagonisme al parlant és extraordinari. Jo ara parlo una mica també de la meva perspectiva i la meva experiència i tiro bastant enrere. Tiro a la meva formació de nen, de noi, de persona que ha nascut als anys 50 i que ha tingut un entorn oficialment castellanoparlant. L'escola, la premsa, la publicitat, el cine, castellà, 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 castellà. Un entorn català i, diríem, d'un catalanisme popular a través d'associacions i d'amics i de famílies i tot això, però que això que us diré ara, convé recordar-ho de tant en tant. Apreníem el català d'una manera pràcticament clandestina. Apreníem el català amb els primers llibres de l'Albert Gené, el Signe, amb uns que es deien parleu bé el català, i sabeu com començaven les primeres classes? Sempre per l'apòstrof, per la C trencada, per la diferència, és a dir, encara ho hem vist, encara se'n veuen, però això està desapareixent, tancat per vacances amb C trencada. I la gent que escriu amb Cs trencades i amb L geminades perquè sembla que així sigui més català. Venim d'un analfabetisme respecte al català total. Això és molt important. Aleshores, clar, com que teníem aquesta inseguretat com a parlants i com a persones que escriuen, doncs el català oficial, el català normatiu era la referència. I d'això encara en patim les conseqüències. La gent que això es pot dir, això no es pot dir, la gent que corregeix, això que deies del renyar. Encara això no ho hem acabat de superar, perquè el català oficial... El català està tan en perill sempre que tens la sensació que si fas una transgressió, i ara parlo com a escriptor, que l'he transgredit molt, jo crec que quan vaig escriure la primera novel·la, Figures de Clidoscopi, hi ha un fragment d'un personatge que crec que té el rècord d'incorreccions en la literatura catalana. Però això són coses voluntàries. No hi ha ningú que pugui dir que un escriptor pot fer servir aquesta paraula sí o no. L'escriptor té llibertat per trencar, sobretot si és amb coneixement de causa. Però hi ha un excés de rigor, de normativisme, de por, de vigilància, de policia. Jo sento que a vegades, de tant en tant, la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans és l'esca de tots els pecats i l'altre és TV3, això segur. Però de tant en tant incorpora paraules. Què diu la tele o què diuen els... Ja es pot fer servir tal paraula.
cony, jo si les faig servir de tota la vida, jo faig servir les paraules que em dóna la gana. No hi ha ningú que tingui al costat un policia lingüístic i dir això sí, això no. El que passa és que el que tenim, hem de tenir o hem d'aspirar a tenir consciència lingüística. I si tenim consciència lingüística, aleshores nosaltres tenim prou capacitat per triar i per situar-nos en una cosa que en el seu moment va ser una novetat, una descoberta extraordinària, que són els registres. Segons el registre, ara això és molt elemental, però segons el registre lingüístic, ho deia el Piris, em sembla que ha dit, ha sortit la paraula registre. I clar, quan tu tens un registre o en tens un altre, parles d'una manera, o escrius d'una manera, o escrius d'una altra. Això ha sigut una conquesta que alguns no tenen clara. Tu que treballes a la tele saps que en els programes de ficció, sobretot, doncs els parlants no fan servir el català culte perquè no toca. Aleshores, amb aquest preàmbul em situo com a persona enamorada del llenguatge sense remei i que tinc accés a la ràdio, em crida l'Antoni Bassas per fer unes col·laboracions que eren articles llegits i un dia li faig una proposta. Escolta, m'agradaria fer un programet curt on la gent pogués participar, lingüístic. Això va ser l'origen d'uns programes que he anat fent a Catalunya Ràdio, a RAC1 i després una altra vegada a Catalunya Ràdio. Un joc de paraules, entre paraules, la paraula del dia. A mi m'agrada més la paraula del dia. Comentar cada dia una paraula, però moltes vegades llançant preguntes. Com en dieu d'això? Què dieu a casa? Quan engegues algú a fer punyetes, a on... Bé, jo ara he dit la resposta. Quan engegues algú perquè estàs... A on l'engegues? Amb un tèntol sentir a purgar fum. Sí, a purgar fum. A purgar fum. Purgar fum, el purgador és amb un sedàs, a purgar fum. Engegues a la merda, a la quinta punyeta, tot això. Allò va ser una insensatesa total. No hi havia internet aleshores. Jo em preparava normalment, clar, m'ho preparava molt, però estàs obert i que la gent pugui participar. Hi havia vegades que es bloquejava la centraleta, que tu fas preguntes, algunes saps que et costarà una mica, però d'altres que són sorpreses. Aleshores, la gent participava perquè els donaven veu arran de carrer, sense autoritats acadèmiques. I això és fantàstic, que la gent pugui expressar i fer sentir no només peculiaritats locals, inclús familiars, és a dir, d'això, refranys, dites, paraules. Jo recordo una cosa que a mi em molestava bastant, que alguna vegada dir variants de, per exemple, en recordo una, ruïnejar. Per sort el català té moltes varietats per dir pluja fina. Una és plovisquejar, ruïnejar, cau roïna. I recordo que diu, no, això no ho diu ningú. No ho pots dir, això. Tu no pots dir des de Barcelona i des d'un estudi que tens tu al micròfon, és que això no es diu. Com que no es diu? Deixa parlar la gent, ja veuràs tu si es diu o no es diu. De seguida truca algú que diu, sí, aquí ho diem. Naturalment, això implica, diríem, passar-se de voltes, també, perquè si tu dius a la gent com ho dieu, això, hi ha gent que estan molt convençuts, una cosa que agrada molt a tothom, això en Pere Navarro, l'Olga Cubell, sabeu que la gent, ara parlaré d'ells, però sabeu que a la gent li agrada molt de dir, ara en Pere em parlava de la fatarella, de dir que tinc uns llibres que es reediten que parlen de la fatarella, i hi ha gent que diu aquesta paraula només es diu aquí. Mentida, mentida. Es diu al poble del costat i l'he sentit jo tota la vida, potser. Aleshores, clar, tu has de tenir una mica de criteri per situar les coses. Tampoc és que, i això és important, tampoc és que la gent, quan parla amb autoritat. No necessàriament. Això és important destacar-ho perquè, primera, i torno a la pregunta que feies, més important, donar la paraula a la gent. Segona, paraula parlada, que
la llengua oral no està prou reconeguda, no està prou ben tractada ni prou estudiada, però recórrer al parlant oral, això que sembla revolucionari, però és que això és l'ABC, tots comencem parlant, per tant, doncs, de dir, ostres, tu pots dir coses interessants. No tot el que dius és interessant, ni tot el teu català és interessant, però t'escoltem, digues, parla. A casa com ho dieu, això? Què passa? Que fer confiança en el parlant, que ho he trobat a faltar sempre en les publicacions acadèmiques, el parlant, el català és una cosa aristocràtica, és a dir, els que tenen aquesta distància. No, el parlant pot ser tan creatiu, parlant dels malnoms, és una font de creativitat espectacular, però també pot ser que el parlant no tingui les crosses científiques adequades. Jo quan vaig començar a fer aquests programes tenia l'Alcover Moll, un tresor. Algunes vegades que he anat, ara no té el despatx a la universitat, en Joan Beny, ara el té a l'Institut d'Estudis Catalans. Li fas una consulta, això, s'aixeca, i el primer que fa és fullejar l'Alcover Moll, que el té mig desfet, però vull dir que és una font extraordinària. Però llavors no hi havia tants estudis com s'han fet ara. I aleshores és fantàstic que si tu prepares programes tirant temes que poden ser interessants, prèviament has pogut consultar i has pogut tenir a l'abast el que jo sempre he dit a la ràdio, gent que en sap. És a dir, jo trec la informació de la gent que en sap, perquè si no et trobes que hi ha gent que les etimologies populars, és que he trobat per internet. No ho digueu mai això, no ho he trobat per internet. A internet hi ha coses molt interessants, però hi ha unes bajanades absolutes. No pot ser que el primer que a un se li acudeix ho penja a internet i digui jo ja tinc l'origen d'aquesta paraula, mentida podrida. No, hi ha de tot. Però quan parlava d'això de que ja tenim cada vegada una xarxa d'estudis de la parla local, hi ha una cosa molt important, que és la paraula dialecte ens ha fet molt mal. La paraula dialecte l'haurien de prohibir. A Espanya un dialecte és una cosa menor. A França un dialecte, a Itàlia, a Alemanya, a tot arreu, a vegades explica el català, què és el català? És una llengua regional, és un dialecte. Automàticament t'han abaixat al nivell gairebé del desprestigi. Aleshores, clar, quan parlem de dialectes, i sobretot els que hem patit una educació en un estat que deia que sempre fue la lengua compañera del imperio, clar, és la llengua d'ells. Aleshores, l'altre eren, o bé, com en deien allò, llengües vernàcules, com a molt, o dialectes. El dialecte sempre és una cosa menor. A França un dialecte està totalment allunyat de l'acadèmia, tot. Llavors, dialecte, molt mala paraula, massa connotada. Joan Beny va tenir l'encert, va tenir el gran encert de fer un llibre o de generalitzar els parlars catalans. Quan en Pere Navarro, amb qui vaig coincidir a Horta de Sant Joan, que ell preparava la tesi i jo preparava una novel·la, Les hores detingudes, també el teu estudi de la Terra Alta es diu Els parlars de la Terra Alta. El de l'Olga, que està per aquí, Els parlars de la Ribera d'Ebre, anava a dir el Baix Ebre, no, de la Ribera d'Ebre. Els parlars del Priorat, que ha de sortir. Els parlars valencians, els parlars. Això ja posa que dintre de cada dialecte o de cada un hi ha moltes varietats. Quan vaig escriure la novel·la de Cardós, els meus personatges pallaresos parlen en pallarès, però és que no parlen igual a la Vall de Cardós que a la Vall Ferrera que a la Vall d'Àneu. Quan he fet ara la novel·la del Priorat i he tingut també la tesi, que no està publicada encara, però l'he pogut consultar, d'Emili Llama sobre els parlars del Priorat, veus que els que estan a tocar del Montsant ho diuen d'una manera, però els que estan ja més avall de Falset ho diuen d'una altra, tot això. Llavors, clar, aquesta dispersió
fa que, per una banda, és riquesa i per altra banda confon una mica. Però jo crec que els que tenim el privilegi, la possibilitat d'introduir d'una manera molt natural i molt respectuosa, em sembla que tu has parlat de respecte, molt respectuosa perquè la gent pugui dir la seva varietat, això contribueix a una riquesa excepcional. Jo em sento molt content d'haver fet això i em sento una mica d'autor també, i amb això acabo, i dispenseu que no sé si m'he allargat, em sento també en la línia de les persones que van començar a fer divulgació d'aquesta mena. Recordo que al començament de la transició en Xavier Brudasala feia uns programes a Ràdio 4, que llavors era, em sembla, l'única emissora en català, que es deia Punt Volat. El Punt Volat era informació del català, però era sobretot de tipus normatiu, la gent estava perduda, i recordo els articles del llenguatge del Gené, em surt el nom, de l'Albert Gené, aquella columneta del llenguatge en l'avui, i tinc la sensació que després han fet passos una mica més enllà, que ja no és el català normatiu, que ja no és el català estàndard fix que tothom ha de parlar, sinó que entre tots, els que tenim unes certes possibilitats de fer-ho, obrim la possibilitat perquè la gent se senti orgullosa de la seva manera de parlar. Jo recordo que quan en Pere ha fet i ha presentat obres d'altres, heu anat pels pobles, això ha capgirat el sentiment de la gent. Tots recordem que, sobretot més enllà de l'Ebre, per dir-ho ràpidament, una cosa que, i encara ho sento, gent que diu és que nosaltres aquí no parlem bé el català, nosaltres no parlem ben bé el català. El xapurreau, que és aquella expressió tan horrorosa que ens ha fet tan mal, és una falta d'autoorgull. En canvi, a partir d'un cert moment, hi ha hagut un canvi en la percepció, i és tota la gent que ha contribuït, i nosaltres en una petitíssima part, però la gent ha contribuït a dir, escolta, estigues satisfet i orgullós d'això que parles. Quan lo riu és vida, sortit la Fàtima Llambric, no es deixa ni un lo. El lo s'ha convertit en una bandera de marca territorial lingüística. Aleshores, jo crec que tots, de mica en mica, hem anat fent passos. Que després la situació general de la llengua sigui la que és, doncs mira, no hi podem fer més, però alguna cosa hem aconseguit. Sí. És vera que amb això jo estic molt d'acord i ara que està tan de moda aquesta paraula empoderament, no sé si és correcte, però jo ho nom molt a Balears que ens hem empoderat perquè la gent li feia com a vergonya xerrar com xerrassin, és igual, d'allà on sigui. I ara els han dit, òbviament nosaltres hem fet una petita passa, però tots sumam i han dit, però per què te fa vergonya? Si és increïble, és immens, és preciós, com parles. I tot això, i malgrat que nosaltres ara mateix tenim un govern del Partit Popular a les Illes Balears, donen suport a aquest projecte, perquè veuen que és important tenir l'autoestima, en aquest sentit, bona i elevada. Jo recordo, en els dos programes que hem fet, quan vam fer el Caçador de Bolets, la idea era fer com una celebració de la diversitat, no? I aleshores era una mica recuperar això de, potser no ho hem fet bé del tot o potser vist des d'ara, és allò que us preguntava, potser estàvem fent una mica d'expedició antropològica, però la idea era celebrar aquesta diversitat, no? I dir, hi ha 10 milions d'intervencions que hem posat, moltes del Pere Navarro, també dient tots parlem dialecte, tots parlem dialecte, tot el que parlem són dialectes, tot és el mateix, tot té el mateix valor, tot està a la mateixa alçada. I en el segon, 13 anys després, em penso que va ser, era el tema del registre. Llavors és quan vam començar a parlar dels diferents registres i de coses que amb el català col·loquial tots podem parlar com vulguem, en el català escrit és diferent, quan estem fent la creació literària és una altra cosa. I clar, hem anat agafant diferents, ara
desculpabilitzar en un moment en què ja s'estava començant una altra vegada, en aquests últims anys, a tot el tema del si m'ho permeteu, si m'ho permeteu, si m'ho permeteu, no ho estàs dient bé, o s'hauria de dir així, s'hauria de dir d'aquesta altra manera. I amb això jo crec que sou molts els que ens heu ajudat a desculpabilitzar i portar les coses a lloc, diguéssim, i recuperar aquest orgull. Si voleu fer qualque pregunta... Sí, un segon. Sí. Al bocinet de programa que ens has ensenyat, la gent parla salat. En canvi, els subtítols estan amb l'alat. Per què? Mana, no t'he entès. Al programa, tu fas, la gent parla salat. Sí, parlen salat. En canvi, els subtítols... No s'escriuen en salat, no. I doncs? Una cosa és la llengua escrita i l'altra és la llengua oral. És a dir, jo, òbviament, no jo xer en salat i en la meva forma genuïna del meu poble, però quan s'escriu, nosaltres escrivim en literari. Per això, per tot, no? Aquesta no me l'esperava. No? Nosaltres sempre, tota la vida, des que érem infants a escola, escrivim en literari, sí, i ho sabem diferenciar perfectament. Perquè una cosa és català escrit i l'altra és català oral, no? I després una altra, però això és en general, sobre la tele i la ràdio. Una cosa és la diversitat i tot això, i l'altra cosa és destrossar el llenguatge. Perquè últimament em sembla que hi ha molt poca cura. Alhora, la gent que participa, els presentadors i així, a vegades diu, això no és l'absència de consciència lingüística de la que parlaves tu. A mi em sembla que això s'ha anat perdent. Jo també vinc de la recuperació del català i que ens corregíem uns als altres per aprendre, o ho preguntàvem i consultàvem perquè no sabíem com es feia i com es feia de la forma que ens semblava més correcta. Però ara em sembla que hi ha un menyspreu fins i tot per parlar d'un català, unes paraules, una manera de fer, una manera de dir que no sé. Em sembla que són dues coses diferents. La diversitat lingüística i la falta de consciència lingüística. Voleu dir res? Doncs, bueno, gràcies per venir. No us he pogut seguir, us soc sincer, perquè he estat sortint i entrant, però el poc que he anat sentint m'ha semblat que era molt interessant i la gent que està aquí molt atenta així me'n dóna fe. Doncs gràcies Fulvia, gràcies Margalida, gràcies Ramon i comencem ja la taula rodona perquè, com sempre, anem tard.